diran que està fent l'examen. Nosaltres no hem fet el nostre. Però un dia la gàbia, cada un el seu. Que mira la profe. Escolteu, xiquets. Quan vinga Tere, m'ho dieu, vale? Jo estic a la classe al costat, però cada un el seu. Posa't a lo teu, posa't a lo teu. La caloreta, sí. Obre una miqueta les finestres, que fa l'hora llonera. Dios, que tingueu sort. Mamà, tinc una cosa per tu, l'han fet al col·le. Per al dia de la mare. Això és de veres? Ai, no m'ho digues, tinc unes ganes de veure el que m'has dut. És un collar de macarrons. Per tu, nyas. Oh, la gràcia! Mai de la vida m'havien regalat un collar de macarrons. Dile a la teua senyor que és superoriginal. A dinar. ¡Mírate! ¡Y vaya en tus tetes! ¡Miren! Si seguiu aixina, no, vaig a començar a baixar el to de la meua veu. No n'hi ha pati. I a la llibreria teniu que... Dones tu la classe o qui la dona? Amonestació per tots. Bueno. Ja, n'hi ha ketchup a posar-li a la paella? Com ketchup? Què dius, ketchup? Pues perquè jo crec que queda bo, ¿no? Ai, quines porcades, me rededeu del Carmen. ¿Usted dijo en serio? Claro que sí. Sí, en serio. Que ho ha vist en internet i diuen que està superbo. Pues claro, vamos, Pues prova, a veure, si t'agrada. Bueno, pues salsa barbacoa, encara que siga. No, ketchup. Mentira, Ah, bueno, esto es barbacoa. és mentira. Està, em farà traure a mi els nervis de... Que ho prove. A veure, algo has de provar, eh? No, si és que ho ha vist en internet i està molt bo. Chica Vicent, fa temps que no es veia. Com estàs? Ai, mare, avui vas carregar, i en bona companyia per lo gall, lo fadrina que t'has fet. Tu eres Marta, no? Ah, no, tu eres Maria, Marta és la major. Ai, espera un moment. Per favor, passeu per la caixa número 4, la 3 està tancada. Així no mos molesten. Ah, que no saps qui ha vingut antes, ha vingut en Parim, saps el que ha comprat? No vas a creure-teu. Ha comprat una caixa de condons de Durex. Claro, l'home no està, que se n'anà de viatge, i s'aprofita, que li agrada la festa. Nyas, una bolsa de... Amarra el poni! Vine pa casi. Ara vaig a fer-te una pregunta. Tu m'has vist cara d'empresària? No, tu m'has vist cara d'empresària? No, és que m'acabé d'enterar de que vivim en la sede d'Iberdrola. No, claro, és que mitja hora en el calefactor posat en el bany ahí cagant. La teua germana mitja hora en el secador. Qui paga les factures? Així tu o ton pa... Sara, home, xica, vaig entrar. Veges tu quin poc trellat? D'anomenar esta tenda Sara Homes. Jo no veig així cada mica de cosa d'homes. Ni una camiseta, ni unes sabatetes, xica, però això què? Ai, lo que tinc, senyor, lo que tinc. Coixins, mantes, quadros, coses de la... Disculpe, senyorita, ustedes s'han enganyat. Haver-le posat Sara Casa, no Sara Home, dona.